Què tal, com estan? Són 2 quarts tocats d'11 del matí, 10:36 minuts. Si ens veuen en directe, aquesta és l'hora del matí d'aquest dijous en què comencem l'entrevista a l'estudi de l'Ara amb la diputada de la CUP, Anna Gabriel, que és també la portaveu d'aquesta formació al Parlament de Catalunya després de les eleccions del 27 de setembre. Va ser la coordinadora de la CUP al Parlament durant l'última legislatura, en què la seva formació tenia 3 diputats, Fernández, Vallet i Arrufat, que l'han considerat sempre un suport moral, i una de les que encarna millor això de la feina de formigueta, tot i que en el diminutiu no hi vegin cap mena de condescendència. Entre altres coses perquè si l'han vist actuar sabran que té capacitat de deixar davant del diminutiu i gairebé anar a l'augmentatiu. Va ser regidora de l'Ajuntament de Sallent del 2003 al 2011, i fixin-se, és per aquí que voldrem començar l'entrevista amb ella. Senyora Gabriel, gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ara. Bon dia, a vosaltres. Li dic això perquè avui llegim a l'Ara que la sal d'Iberpotash podria afectar la salut. Brussel·les notifica a l'Estat i la Generalitat que s'estan incomplint directives comunitàries. La Comissió Europea ha reconegut, llegim avui en aquesta informació que tenen a la pantalla, la Comissió Europea ha reconegut per primer cop que els residus salins de les mines de potassa del Bages podrien tenir efectes sobre la salut pública i a partir d'aquí se'n deriven ja determinats tràmits, de moment polítics i qui sap si algun dia jurídics. Com rep aquesta notícia, senyora Gabriel? Iberpotash és un monstre, és un entramat d'interessos. Jo sempre he dit que la política a Sallent s'explica a partir d'Iberpotash. És a dir, no s'entenen els pactes electorals de l'Ajuntament de Sallent sense tenir en compte l'eix vertebrador dels interessos que és Iberpotash. Nosaltres fa molts anys que denunciem la no política mediambiental d'Iberpotash, una multinacional que, a més, en altres plantes que té, en altres indrets del planeta, té una política de gestió de residus absolutament impecable. Es fa una foto aèria de la planta que tenen, per exemple, a Gran Bretanya, i només hi veiem una nau industrial, no s'hi veu el runam salí per enlloc, perquè el reintrodueixen a les galeries. En canvi, per alguna raó, que deu tenir a veure, evidentment, amb la impunitat que decideixen atorgar-li els polítics de l'Estat i del país, a Sallent no. A Sallent s'aboca el runam a l'exterior, les galeries queden mal segellades i, per tant, no tenim només un problema de salut pública, un problema de contaminació gravíssim de les aigües, sinó que, a més, hem hagut de desallotjar un barri sencer on hi vivien més de 500 persones perquè s'esfondrava el subsol. No és poca cosa, tota aquesta gestió del desallotjament com de la salinització de les aigües i de tot el que té a veure amb Iberpotash l'estem pagant tots i totes, amb una empresa que evidentment té beneficis cada any. Per tant, Iberpotash, com diem, és un monstre. A nosaltres ens ha costat molt car plantar-li cara, perquè a Sallent és una... ens situa... Quin preu han pagat? Doncs el preu de sentir-nos a dir que nosaltres som traïdors, no respectem els drets dels miners. El miner a Sallent és una figura... Que estan atacant un modus vivendi del poble. Clar, totes les famílies de Sallent tenen algú que ha treballat a la mina, potser tens algú que fins i tot ja ha perdut la vida o que ha tingut accidents greus. La imatge del miner amb totes les lluites obreres que van tenir durant molts anys i que se'ns identifiqui a nosaltres, justament, que venim també d'aquests mateixos miners, com algú que els hi vol prendre el treball i, per tant, el pa dels seus fills, doncs és molt desagradable. Mica en mica es va veient que, evidentment, alguna cosa passa amb Iberpotash. Per tant, entenc que considera que aquesta és una bona notícia. Bueno, no és una bona notícia que es faci evident que és una afectació per la salut pública. Que en parli la Comissió Europea. Que se'n parli és una bona notícia, que s'admetin a tràmit les denúncies que hi ha presentades. Nosaltres també hem denunciat diferents aspectes del pla de restauració i de la seva aplicació. Tenim denunciats a càrrecs de la Generalitat, tant de l'actual govern com de l'anterior tripartit. També creiem que quan hi va haver Iniciativa per Catalunya al capdavant de la Conselleria de Medi Ambient no es van fer les coses com s'haurien de fer. Vull que és una qüestió bastant transversal. La senyora Gabriel forma part de l'equip negociador de Junts pel Sí aquests dies, juntament amb Benet Salellas, amb Albert Botran, amb Nora Miralles i amb Xavi Generó. Vostès demà passat dissabte tenen una reunió del Consell Polític a Perpinyà, aprofitant que s'hi celebra la Diada Nacional de la Catalunya del Nord, que recorda la firma del Tractat dels Pirineus. Què hi decidiran en aquesta reunió?
En aquesta reunió hi ha diferents punts a l'ordre del dia que no tots tenen a veure amb aquestes converses que estem tenint. Aprofitem per recordar que la CUP és alguna cosa més que el seu grup parlamentari, són 385 regidors arreu del país i per tant hi ha aspectes de política municipal, aspectes propis de l'organització que també hi abordem. Sí que hi debatrem, per exemple, què fem finalment davant de la contesa electoral a l'Estat. Quines són les opcions? Les opcions són de no concórrer, que seria l'opció... Que és el que ha fet sempre. Exacte, que seria el costum propi de la CUP. Això ja ho tenim. Això ja ho tenim. Hi ha l'opció, és a dir, hi ha diferents propostes en el sentit de presentar-s'hi, potser algunes encaminades a fins i tot arribar a no prendre les actes o no arribar, evidentment, a fer una activitat normalitzada. I després hi ha la proposta de l'abstenció, que es pot decantar cap a fer una abstenció activa, i per tant fer campanya al voltant de que la gent no vagi a votar aquestes eleccions, perquè nosaltres si ja estàvem desconnectats de l'estat espanyol, ara entenem que estem molt més legitimats per poder dir que estem desconnectats de l'estat. O fer abstenció passiva i per tant no dedicar-hi cap mena de recurs, que és el que hauríem fet tradicionalment. Jo crec que el pols general de l'organització i de la militància dels nuclis està per no concórrer, també perquè les campanyes electorals per un grup humà que les fa amb les seves mans i sense demanar crèdits i per tant amb un sobreesforç molt gran de la militància, i aquest any haurem encadenat les municipals, les autonòmiques i ara les estatals. Jo crec que la gent també té ganes de poder-se dedicar a la política municipal i a la construcció nacional que ens ocupa i ens preocupa. Poden fer vot nul polític? És a dir, aneu amb una papereta, poseu-hi alguna cosa i així comptarà com un vot de la CUP? Seria una opció, el que passa que nosaltres d'alguna manera el que haguéssim preferit, per dir-ho així, és que s'hagués pogut abordar aquesta qüestió amb la coalició Junts pel Sí o amb els partits que en formen part i que d'alguna manera de forma compartida haguéssim decidit no concórrer a aquestes eleccions. Jo crec que posats a triar l'escenari idoni hagués estat aquest, que per tant haguéssim emès aquest senyal inequívoc, nosaltres ja hem desconnectat d'aquest estat, no hi anem a fer res al Congrés, perquè a més és que no acabo d'entendre què s'hi pretén anar a fer. Al Congrés espanyol ja s'ha fet tot el que es podia fer en el camp de la denúncia. S'han estripat constitucions, s'ha parlat català fins que se'ls ha fet fora del faristol, s'han fet protestes contundents, s'han fet propostes intentant que fossin recollides, però evidentment allà no hi ha ningú que escolta. Per tant, què hi vas a fer amb aquells tants poquets diputats que s'obtindran? I si s'obre una reforma constitucional? És que a nosaltres no ens interessa la reforma constitucional. A Catalunya li interessa? Jo crec que no, és a dir, li pot interessar en tot cas a la resta de l'estat espanyol. Seria molt convenient que es reformés la Constitució, per exemple, per no incorporar aquell famós article que diu que primer el pagament del deute i dels interessos bancaris abans que satisfer qualsevol política social. Tant de bo que vingués aquesta reforma constitucional pels pobles de l'estat espanyol, diguéssim. I si s'hi pot pactar un referèndum acordat amb l'Estat? Tu creus? No, jo li pregunto. Jo no crec que hi hagi en aquest moment la majoria parlamentària suficient que es requereix a les Corts espanyoles per pactar això. No és que sigui una sensació personal de que intueixo, és que d'alguna manera si repassem qui es presenta a les eleccions i amb quins plantejaments és molt difícil, impossible veure-hi els 2/3 partidaris de pactar un referèndum. És que això ho està defensant una força política que no obtindrà en cap cas els 2/3 del suport. Recomanaran el vot per aquesta força política, que és Podem? Ho dubto. O per algú altre? Ho dubto molt. És que, clar, recomanar el vot per una força política que l'únic que diu és que està disposat a acceptar un referèndum, però que treballa per la unitat d'Espanya i que la seva prioritat és la unitat d'Espanya, que ens acaba de presentar el seu proper ministre, diuen ells, de defensa, el cap de l'estat major del govern de Zapatero, jo crec que està. Li sembla malament? No, em sembla que és una agenda política espanyola, estatal. Nosaltres, el dia que puguem abordar la Carta Magna catalana i el procés constituent, el que posarem sobre la taula és que no volem exèrcits i no volem invertir cap mena de recurs públic en alimentar aquestes maquinàries de matar. Per tant, estem lluny en moltes coses amb aquesta formació. Si no tenim exèrcit, com ens defensem? De què?
de les amenaces terroristes, per exemple. Sí, el que passa que les amenaces terroristes, la millor defensa és no generar les situacions que les creen, no? Per tant, aquí en aquest país tenim justament una tradició molt llarga i un teixit organitzat molt potent en el camp de l'antimilitarisme i de l'aposta per la pau, que tenen absolutament treballat i perimetrat quin seria el millor model de defensa, que és aquell que no genera la necessitat de defensar-se. Jo crec que ara això sembla molt impossible, perquè evidentment ens hem encarregat de generar un planeta que prioritza els interessos de les empreses armamentístiques i per tant que crea guerres i conflictes justament per poder donar sortida a tot aquest arsenal, i nosaltres donarem veu a totes aquells plantejaments que van a l'arrel del problema justament i diuen això no va de seguir alimentant exèrcits. Mentre anem a l'arrel del problema, però serà bo que previnguem que ningú no posi una bomba en un lloc públic a Catalunya. Sí. I això ho haurà de fer la policia, suposo, o els cossos de seguretat. Sí, estàvem parlant d'exèrcit, per això, exèrcit, és a dir, avions bombarders que se'n van a altres països del món, que bombardegen des de l'aire, aquells cossos de terra que irrompen també a cases de famílies, aquells drons que impacten amb menors. És que les imatges que ens han ofert els exèrcits que conformen, per exemple, l'OTAN, que és on l'estat espanyol està immers, tenen poc a veure amb defensa. Altra cosa és que hi hagi riscos en el camp terrorista aquí. Ho van veure a Madrid el 2004, poso per cas. I que s'hagin de vetllar. En tot cas, també haurem de treballar perquè el concepte de terrorisme no es vagi eixamplant fins a tal punt que avui, aquest matí, acaben de tenir uns pressuposats, uns presumptes terroristes anarquistes, aquests que són ara, semblaria, tan perillosos, que no s'ha demostrat que hagin posat cap bomba enlloc, però que també els ubiquem en aquesta etiqueta. Vostè em deia fa un moment que la CUP és més que la negociació en aquests moments amb Junts pel Sí i sobretot de la investidura, però és evident que tot el país està pendent del que pugui decidir la CUP en aquest sentit. Prendran alguna, en aquesta reunió d'aquest cap de setmana a Perpinyà, prendran alguna posició sobre el debat d'investidura? No. No està previst. La CUP votarà no a la primera votació de quan se substanciï. El debat comença dilluns, la votació probablement sigui dimarts. Votaran que no. Si al cap de 48 hores hi ha una segona i es presenta Artur Mas una altra vegada, votaran que no. Molt bé. I a la tercera? Si es presenta un candidat alternatiu a Artur Mas, el que ha decidit la CUP és que justament convocarà una Assemblea Nacional Extraordinària per valorar la nova proposta i tot fa preveure que si és una proposta raonable en el sentit del que nosaltres entenem que és el que li pertoca a la propera presidència de la Generalitat, doncs hi votarem favorablement, ens abstindrem per facilitar-ho, ho veuríem. I si a la tercera Junts pel Sí continua presentant Artur Mas? Votarem que no. És a dir, no hi ha cap possibilitat que vostès l'investeixin com a president de la Generalitat amb les funcions que té normalment encomanades? Nosaltres creiem que com que hem explicat això de forma reiterada, no només perquè ho explicàvem durant la campanya electoral, sinó sobretot en aquestes setmanes... Sí, però durant la campanya electoral hi havia la possibilitat que els seus vots no fossin decisius i per tant no tinguessin, si em permet el vulgarisme, aquest marrón. Ara els hi ha tocat. Això no canvia les coses per vostè, és a dir, no creuen que un resultat que dona majoria absoluta a la independència per primera vegada a la història, però no d'una sola formació, sinó de dues, ha dit que la majoria per la independència en el Parlament els ha dit a vostès, els partits o els grups parlamentaris, posin-se d'acord. Sí, i amb això estem treballant, en posar-nos d'acord i de forma incansable, a més a més, durant tots aquests dies ho estem fent. Però d'aquesta majoria, hi ha uns que tenen 1.628.000 vots i uns altres que en tenen 337.000. I molta gent de bona fe es pregunta com és que els dels 337.000 no entenen que la majoria dels que estan pel sí, és a dir, que comparteixen una cosa molt important, que ha costat molt a la història d'aquest país, que fins i tot fa 5 anys hauria sigut impossible de pensar ni de somiar, com és que bloquegen el candidat que el grup majoritari proposa. Has dit moltes coses i molt interessants d'analitzar bona part d'elles. D'entrada... Tenim temps, no tot el temps, però tenim temps. Suggeries que si d'alguna manera durant la campanya es fa un plantejament, es fa una proposta o es manté una posició, però que després en funció dels resultats pot modular-se d'alguna manera,
I justament jo crec que nosaltres tenim una forma d'entendre la política que no va per aquí. És a dir, nosaltres, quan ens presentem en un programa electoral, és perquè l'hem treballat, estem convençudes de que és la proposta, no?, que toca fer en aquest moment, i això, per exemple, en els ajuntaments es veu de forma molt clara. Dic en els ajuntaments perquè el Parlament serà només la segona legislatura. Podem tenir un regidor, dos regidors en un plenari i nosaltres seguim fent la tasca que entenem que se'ns ha encomanat. I per tant no fem aquests exercicis tan habituals, malauradament m'atreviria a dir, en la política, de que he dit una cosa a la campanya però ara els resultats em fan veure que toca dir-ne una altra. No maximitzi, sinó de què serviria la política? De què serveix negociar? Negociar no és renunciar a alguna cosa? Sí, és a dir, I doncs? sí, però més que renunciar, és a dir, negociar, i per aterrar en les converses concretes que estem amb la investidura tenint, demà, sí. A nosaltres què ens fa veure? És a dir, d'entrada, a veure si podem fer una lectura compartida amb Junts pel Sí dels resultats que generen el 27 de setembre. I jo crec que compartim, i aquesta ha estat una lectura amb la que nosaltres hi hem insistit molt, però jo crec que ara ja ningú la discuteix, que és, vam obtenir bons resultats que fa 5 anys no serien plantejables, com tu bé deies, entre d'altres perquè, evidentment, fa 5 anys bona part dels que ara diuen que són independentistes no ho eren i treballaven pels pactes fiscals i tot plegat. Molt bé. És un problema, això? No. Tenim molt bons resultats. Això els desacredita? No. Els fa menys... Per nosaltres encantats. Legítims? Nosaltres encantats. Perquè tots els anys... Vull dir, el país ha fet aquest... Correcte. Tots els anys que sortíem al carrer l'11 de setembre i érem els que érem, i ara veiem la gent que hi surt, diem, doncs, que bé, per això sortíem també nosaltres a l'11 de setembre molt en solitari fa uns anys. Per tant, perfecte, el creixement, celebrem els resultats i celebrem l'altíssima participació que hi va haver el 27 de setembre. A vegades sembla que és una mala notícia perquè ha fet que sigui més difícil guanyar en percentatge. Perfecte. Però és evident que aquest 47,8% l'hem de fer augmentar. És a dir, l'hem de fer augmentar perquè necessitem que sigui una majoria clara del país la que defensi aquesta república que volem construir. Però si una majoria del 47,8% s'ha expressat de la manera que s'ha expressat i vostès ara es neguen a investir el seu candidat, creuen que augmentaran aquest 47,8%? Clar, però no creuen que justament aconseguiran tot l'efecte contrari? Nosaltres creiem que no. Ja sé que és molt difícil que s'entenguin les nostres raons i que sembla que no fem aquest exercici tan senzill de veure que 1.600.000 és una xifra més alta que 336.000. Això, des d'aquesta perspectiva, algú podria dir, però com és que no ho entenen, això? És que nosaltres no ens estem movent amb una aritmètica de dos partits. Nosaltres no estem concebent això com una negociació o un enfrontament o una estira i arronsa entre Junts pel Sí i la CUP. Justament, nosaltres anem a les taules de converses no per satisfer els anhels de la militància de la CUP, no per veure si podem intentar colar com més punts millor dels programes de la CUP. Nosaltres anem a les taules amb una lectura dels resultats i dient què és important que fem, què és urgent, entenem, que es desplegui. I diem, és molt important que comencem a traçar línies de com ha d'articular-se la ruptura amb l'Estat. És fonamental, per això treballem per presentar aquesta declaració que espero que puguem presentar el dilluns, que llistem, hi ha un annexe molt interessant de lleis que nosaltres creiem que convindrà començar a no aplicar. Què més estem fent? Estem parlant de l'emergència social, del pla de xoc contra la pobresa i estem articulant o sentant les bases perquè s'articulin mesures contra aquest pla de xoc. Per què? Perquè forma part del programa de la CUP? No només, perquè és que creiem que és de mínims que un país que pretén caminar cap a l'alliberament nacional tingui mínimes quotes de dignitat per la seva gent. Però no tem que poden caure en una curiosa paradoxa? Diuen que l'important no és el qui, que és el què i el com. Ho estan negociant. I pel que arriba, sembla que la negociació avança. Fins i tot que ja hi ha acords en determinats àmbits. Sí, el primer gran acord és el que s'ha presentat públicament, que és la declaració. No, però en general, vull dir, sobre temes socials, vull dir que les coses van avançant. Sí, tot i que no és senzill, i no és senzill, tenim una situació... Bueno, és que no pensen el mateix, i algunes coses són radicalment diferents. Sí, però no només per això, sinó perquè aquí durant 40 anys s'ha treballat per afiançar la lògica d'un sistema capitalista liberal, que això no es reverteix en poques hores. Això dic, vull dir que vostès pensen diferent. Però tanta insistència que posen en el què i en el com, sembla que el que ens té absolutament bloquejats és el qui. És a dir, són vostès que li donen importància al qui. A nosaltres no ens té bloquejat el qui en absolut. És a dir, nosaltres des del primer dia... Doncs aleshores votin la investidura d'Artur Mas. No, però nosaltres diem que creiem que hi ha d'haver un candidat alternatiu a Artur Mas. Per què? Per què no és bo Artur Mas? No és que sigui bo o no sigui bo. No, bo pel càrrec, diguéssim. Nosaltres entenem que s'obre una nova etapa i que aquesta nova etapa ha d'empaltar-se de valors que han de ser necessàriament nous, perquè en aquest país
els partits polítics, que ara estem en el terreny polític, no han acabat de fer les coses del tot bé. De fet, arrosseguem motxilles força feixugues i pesades d'algunes gestions que, home, no dignifiquen gaire l'espectre polític. Començàvem parlant d'Iberpotash, jo mateixa deia, els responsables de la Generalitat que han desobeït la cura mediambiental. I d'alguna manera, Convergència Democràtica, que recordem que és només una part de Junts pel Sí, home, diguéssim que en la persona d'Artur Mas podríem dir que simbolitza alguna cosa que entenem que no té massa a veure amb els valors que hauria de tenir la nova república. I no estem contents de que sigui així, és dir, no celebrem poder-nos trobar en la situació de dir creiem que aquesta no és una bona candidatura perquè vincula amb uns valors que justament volem combatre. Quins valors són? Tant de bo que poguéssim compartir aquest viatge amb persones que s'haguessin dedicat a l'esfera pública, però que, per exemple, no haguessin finançat il·legalment el seu partit. Tant de bo que compartíssim aquest viatge amb persones que han concebut la gesta política com una gesta que té a veure amb allò que nosaltres diem de per tot és tot, per nosaltres res. Tant de bo. Tant de bo que no haguéssim d'assistir a aquest entramat tan ben travat justament d'interessos personals, empresarials, que es barregen amb els interessos de partit, que ens han generat tots aquests episodis tan lamentables de corrupció. Però això ha passat en aquest país i nosaltres estem molt preocupats de que hagi passat i ho hem denunciat i estem en acusacions populars aportant recursos dels pocs que tenim per fer possible això i en molts municipis estem també al capdavant de la lluita contra la corrupció. Es pot reduir Artur Mas a la corrupció? No. I veuen el president que va desobeir el 9-N? El president que ha portat a l'independentisme, el president i el partit que ha portat a l'independentisme una bona part de les classes mitjanes d'aquest país, del món de l'empresariat, una part de l'empresariat? Sí, com l'exemplificació dels interessos d'una part de l'empresariat, sí, això sí. Com la persona que va desobeir el 9-N, aquí ja tindríem d'alguna manera ganes de complementar una mica l'explicació, perquè a vegades tendim a un reduccionisme que també ens preocupa i ens fa oblidar de com va anar tot plegat el 9-N. La justícia espanyola l'ha anat a buscar ell, entre d'altres. Entre d'altres, sí, el que passa que el 9-N va ser possible gràcies a la perseverança i la tenacitat de molta d'altra gent. Ell, com a cap visible, per dir-ho d'alguna manera, quan ha estat imputat i cridat a declarar, ha tingut la sort que milers de persones l'estaven acompanyant a la porta dels jutjats. Això moltes persones, desgraciadament, això és sort o s'ho ha guanyat? No ho tenen. Això és normal en un moment en què l'Estat fa aquests cops tan maldestres per intentar evitar una situació que és inevitable, que és que aquest poble ha decidit autodeterminar-se, i això l'estat espanyol no ho pot suportar i per tant anirà fent tot aquest tipus d'escenificacions en el terreny repressiu. Evidentment hi té la mà trencada, domina molt bé el terreny repressiu l'estat espanyol, suposo que en el terreny econòmic també, i Montoro feia declaracions, també les feia Margallo, suposo que seran els tres fronts que utilitzaran, la repressió, la diplomàcia internacional que controlen, diguéssim, també i que ens ajuda tant, i el tema, evidentment, econòmic, que a nosaltres ens preocupa molt, quina situació econòmica tenim, ho deia abans. És evident, per tant, que davant d'aquests cops és normal que la gent surti a acompanyar aquest president i aquestes conselleres i consellers. Però nosaltres estem mirant cap endavant, és a dir, l'exercici que fem és de dir aquest percentatge que hem obtingut el 27S l'hem d'augmentar, hem de guanyar. I hi ha un cordó sanitari al voltant d'Artur Mas, que va més enllà, per tant, d'aquests 1.600.000 vots i 336.000 de la CUP. Més enllà d'aquests vots hi ha país. I a nosaltres ens preocupa el país. I ens preocupa moltíssim determinats resultats obtinguts per determinades forces polítiques molt ubicades en l'unionisme i en plantejaments clarament de dretes que han aconseguit, a través de la vinculació que ha pogut tenir Convergència en casos de corrupció, articular aquest cordó sanitari. I això nosaltres d'alguna manera, tenim el deure i som els encarregats de trencar-ho, de poder captar la confiança de tota aquesta gent que té extracció popular, que és gent senzilla, que és gent treballadora, que ha decidit fer un vot de càstig a l'independentisme perquè vincula l'independentisme amb cortina de fum cap a la corrupció. I com que a nosaltres ens preocupa molt que no es torni a produir aquest magma de corrupció en aquest nou país i volem sobretot créixer a partir d'aquestes classes populars que ara no creuen que l'independentisme sigui una oportunitat, creiem que hem de ser intel·ligents i hem de generar una presidència que bona part del país digui
doncs potser sí, que això va de canviar les coses de forma radical. Vostè no creu que la majoria de la gent que ha votat no perquè no vol deixar de ser espanyola o perquè vol que Catalunya continuï dintre de l'estat espanyol? No. No, Perquè aquestes eleccions les vam convertir en plebiscitàries alguns, però d'altres no li van voler donar caràcter de plebiscitari i per tant, pel respecte que li mereixem a tota aquesta gent... Si el no ha estat un vot anticorrupció. No, és dir, hi ha un no que és... identitari no o... unionista, diguéssim, evidentment. Jo aquestes eleccions les crec plebiscitàries i voto pel no, però hi ha hagut forces polítiques que han dit no, nosaltres no admetem que això siguin eleccions plebiscitàries i presentem un programa que no entra en el sí o en el no, sinó que desplega un projecte polític. I vostè se'ls creia? Nosaltres ens creiem, tota la gent, de base... No, ara em parlava dels partits polítics que van anar a les eleccions amb un programa. Vostè sap que al final, la nit de les eleccions, fins i tot les televisions espanyoles més en contra del procés posaven un marcador plebiscitari de 47,8 i... Sí, però una cosa és el que facin els marcadors de determinades cadenes... Vull dir que la lògica plebiscitària la va comprar tothom, senyora Gabriel. Tothom no. I jo crec que va arribar un punt que va poder arribar a cansar una mica, que hi va haver gent que se sentia orgullosa de no entrar en la dicotomia. Independentment, independentment dels partits polítics, perquè jo crec que en aquest moment és molt més oportú analitzar la situació en clau de país que no de partits, perquè a vegades doncs, en els partits això s'hi barregen altres tipus d'interessos. I en clau de país nosaltres sabem que hi ha molta gent que ha fet opció per Catalunya sí que es pot, inclús per Ciutadans, que no és vot unionista, que no és un vot que treballa per mantenir la unitat amb l'estat espanyol, que és un vot de gent... Regenerador? O pretesament regenerador? Un vot de gent cansada amb la situació de retallades i de privatitzacions, per exemple. Un vot de gent que d'alguna manera identifica que això de la independència no va vinculat amb que sigui una palanca de transformació, que és el deure que tenim, entenem, de demostrar a partir d'ara, que és que nosaltres volem construir un país nou que deixi enrere tots aquells aspectes nocius que ha tingut aquest país vell que esperem abandonar com més aviat millor. I és en aquesta clau que nosaltres pensem que la candidatura a la presidència ha de ser d'algú que identifiqui tot això que volem construir a partir d'ara. I per acabar, no veiem tampoc per què hi ha d'haver tant inconvenient en generar una alternativa, és dir, Junts pel Sí, dèiem, no és només Convergència Democràtica, són altres formacions, són persones que en diem independents i per tant entenem que malgrat que fos un acord intern que els vinculava a ells, doncs, vista la situació i els resultats, poden dir, perfecte, com que volem tirar endavant i ens creiem profundament que anem a construir un país nou i entenem profundament que no podem perdre l'oportunitat i entenem profundament que tenim una majoria parlamentària com no havíem tingut mai i que potser seria difícil de reeditar si anéssim a unes eleccions, doncs escolta'm, anem a veure quin seria el millor candidat. Jo crec que és un exercici que estem situant en el terreny de la màxima dificultat i penso sincerament que no és tan complicat entendre els nostres arguments. Sí fem l'esforç de no pensar en sectarisme, en dogmatisme i en tancament. Si obrim mires, escoltem argumentació, el sentit comú, que de fet bona part de gent de Junts pel Sí ja entén, diu que hagués estat desitjable que el dilluns haguéssim pogut votar un altre candidat. Demà o avui, crec que ara en aquest moment ja ha reunit el Tribunal Constitucional, veurem què resol, veurem a partir del dilluns què és el que se'n deriva i nosaltres haguéssim preferit que aquesta setmana vinent ja poguéssim parlar no només d'un president o presidenta, sinó d'un govern fort que el necessitem per aguantar tot el que vindrà. Si l'he entès bé, per tant, vostès poden investir algú de Convergència? Depèn. De què? Depèn de qui se'ns posi, perquè sempre hem dit que algú... El nom l'ha de posar Junts pel Sí, però dintre de Convergència. Dintre de Convergència hi ha gent que ha tingut responsabilitats de govern o de direcció en el partit en els últims 20 anys i hi ha gent que potser no les ha tingut i per tant no tenim el mateix risc de que siguin persones que puguin patir una nova operació de l'UDEF en les properes setmanes. Quan dic depèn, no dic perquè ens caigui millor una persona o una altra, ho dic permanentment connectada amb aquesta voluntat de que sigui una persona que exemplifiqui aquesta etapa nova. Per tant, nosaltres a priori no estem prejutjant cap persona. Nosaltres el que diem és que Junts pel Sí faci una proposta alternativa i el que farà la CUP és posar-la sobre la taula de la seva militància i en assemblea
nacional, decidir el posicionament. Per cert, sobre això de l'Assemblea, no sé si va córrer un tuit o algú ho ha dit, però deien, bueno, si a l'Assemblea sortís que hi ha un 20% de membres que diuen investir Artur Mas, això traslladat als 10 diputats que tenen seria que 2 diputats poden votar que sí. Això és possible? En relació a una alternativa a Artur Mas, sí. Però si és Artur Mas, no. No. Per tant, hauríem de passar ja de pantalla, hauríem de deixar de parlar de l'Artur Mas, perquè n'hem parlat durant moltes setmanes. És que Junts pel Sí diu que per ells és una línia vermella, almenys fins ara i almenys públicament. Sí, el que passa que nosaltres creiem que en aquest moment la defensa tancada, a que aquesta sigui l'única opció, en què no hi hagi possibilitat d'analitzar qualsevol altra alternativa, a que s'estigui disposat fins i tot a anar a unes eleccions si cal, l'executiu, que hi havia la setmana passada, que gràcies o no a una filtració tots hem pogut conèixer quin és el sentir d'aquest executiu. Isabel García, La Vanguardia. Aquest posicionament tancat, nosaltres creiem que ara ja forma part, fins i tot d'una part de Convergència Democràtica. També entenem, i en aquest sentit nosaltres també intentem ser molt respectuosos en no furgar amb les contradiccions que hi pugui haver a Junts pel Sí, o en no fer públic si tenim la sensació de que aquest o altre sector està obert, evidentment, a buscar una alternativa. Que no fem públic tot això no vol dir que haguem d'acceptar la major, que és que tot Junts pel Sí posa com a línia vermella aquesta qüestió i que estan disposats a anar a unes noves eleccions, perquè jo crec que hi ha molta gent que no està disposada a anar a noves eleccions, que no ho entendria i que entén que els resultats han estat els que han estat, que comparteixen aquesta preocupació per augmentar aquest suport i que entenen que no és demanar res fora del sentit comú, que es posi una alternativa sobre la taula, i anem tard ja amb això. Per què el nom de Mas no és vàlid per ser president, però sí per ser conseller en cap o vicepresident? És que la CUP el que farà, perquè així ho estableix la legalitat vigent, és emetre el seu vot en relació a la investidura. No se'ns reserva cap paper concret en la conformació del nou govern. D'acord, doncs més endavant en les negociacions. Per tant, nosaltres creiem que no ens correspon negociar el nou govern. L'altre dia van vetar 2 consellers. Bueno, vostè mateixa. No, si s'escolta bé el que jo vaig dir, quan se'ns demana si nosaltres creiem que en el nou govern hi hauria d'haver persones com Felip Puig o Boi Ruiz, vostè diu que no. La resposta és que jo crec que són persones que no hi seran, no perquè la CUP cregui que no hi han de ser, és que jo crec que la línia vermella a aquestes persones els hi ha posat el país. És a dir, un conseller que ha mentit en relació a buidar un ull a una companya que ha sortit al carrer per una vaga general és una persona que el país l'inhabilita per ocupar un càrrec públic. Independentment de que la CUP, evidentment, també compartim aquest posicionament. Una persona com Boi Ruiz, que en els últims anys ha estat treballant per alimentar els interessos de la sanitat privada i de les corporacions privades de sanitat, és una persona que el país l'ha inhabilitat per seguir exercint responsabilitats en la sanitat, que és una cosa justament tan delicada i que hauríem de preservar tant i tant. Jo, per tant, parlava de que hi ha línies vermelles que les marca la majoria social i entenem que són noms que no es posaran a sobre de la taula, no perquè la CUP en una taula de converses reclami que no els hi posin, és que Junts pel Sí, en la seva totalitat, ja no posarà aquests noms a sobre de la taula. Jo afegia, per tant, que no se'ns digui a nosaltres que ja se'ns ha fet una concessió en el terreny de dir, ja no hi posarem Felip Puig ni Boi Ruiz i per tant accepteu. No, aquesta condició nosaltres no l'hem posat perquè és que Junts pel Sí no posa ja aquests noms a sobre de la taula. Em pot confirmar si en una reunió que inicialment havia de ser secreta i ha deixat de ser-ho, el propi Artur Mas li va dir a vostè jo seré president o expresident? No. Li va dir això a vostè? No. No li va dir? No. Però aquesta reunió va existir? Han existit i estan existint moltes converses. I de la mateixa manera que nosaltres molt a l'inici, quan obríem les 3 taules de treball, dèiem entengueu que no estarem fent un acompanyament mediàtic d'aquestes 3 taules de treball perquè justament per poder garantir rigor i feina necessitem preservar-nos una mica de l'exposició pública, és complicat. En tot el que té a veure amb converses que estem tenint al voltant de tot el procés que ens acompanya, doncs intentem també ser curosos en no fer-ne un espectacle. Per tancar aquest punt, i anant a algunes de les coses que m'ha dit fa un moment, quan m'estava justificant la seva negativa a investir Artur Mas, vostès no estaran abonant la tesi que Convergència està amagant els seus problemes
de finançament o la seva refundació amb el procés? O fins i tot que, de la manera que ho ha explicat, al final semblarà que és l'UDEF la que triarà el candidat a la presidència de la Generalitat? No, i amb això també ens dol molt, que a nosaltres a vegades se'ns vulgui dibuixar una certa connivència amb qualsevol cos de la Guàrdia Civil. Nosaltres no volem alimentar cap tesi. Nosaltres el que volem és que la corrupció tingui un tractament de zero en la propera república. I no és qualsevol cosa. I quan tu tens un sistema públic, institucional, que ha facilitat tot aquest engranatge de percentatges, d'accessos d'obra, de finançaments il·legals i de prerrogatives personals, això no es canvia en 48 hores. Abans jo deia, són 40 anys de gestar una determinada política, que té a veure amb l'àmbit econòmic, per exemple. Són molts anys de concebre l'espai polític com un espai de satisfaccions personals, i això ens costarà revertir-ho, ens costarà molt, per tant no volem frivolitzar ni simplificar. El repte que tenim de construir un nou país que acabi amb la corrupció és gegantí, i nosaltres estem disposats a fer tots els passos que sigui necessari per fer-ho possible. D'entrada comencem per nosaltres mateixes. Tenim un codi ètic que sovint s'ha ridiculitzat moltíssim i que se'ns ha dit, mira, aquests que no repetiran els diputats, que cobren només 1.400 euros... Crec que la frase és escollir els més honestos i tractar-los com els més lladres. Sí. Bueno, almenys això va declarar David Fernández en una entrevista a la revista dels Franciscans. Sí, clar, és que nosaltres no som millors que ningú, ni som més intel·ligents, ni estem més preparats per no caure amb aquesta maleïda temptació d'enriquir-se amb els diners que són d'un altre. I per tant, què fem? Doncs, conscients d'això, des de la màxima humilitat, diem, anem a posar tots els cinturons de seguretat necessaris per no convertir-nos en el que tant critiquem. I d'aquí un codi ètic, que no és infal·lible, però que assenta les bases, creiem, de forma important, perquè no ens convertim en una maquinària que alimenti la lògica, per exemple, de les portes giratòries. I deia que això hem d'entendre que és una qüestió molt important i que això no va d'alimentar la tesi de les cortines de fum, això va de veure i viure el país on nosaltres hem estat visquent en els últims 40 anys, com a mínim, analitzar que hi ha hagut coses que són absolutament reprovables i condemnables, i no parlo només a nivell penal, sinó a nivell ètic i moral, i que nosaltres portem un món nou als nostres cors, i per això militem des de fa tants anys, en solitari i rebent moltes hòsties. I per tant s'ha d'entendre que tinguem una profunda convicció de que hi ha coses que s'han de canviar d'arrel. Quan se'ns diu que som radicals, entenc que és per això. Abans m'ha dit que seria fatal anar a unes eleccions anticipades. I anar al 20D sense govern a Catalunya? També. Per tant, abans del 20D, vostès intentaran que hi hagi president? Sí. És a dir, voldrien que abans del 20D hi hagués una tercera votació d'investidura? Nosaltres, de fet, hem estat treballant aquestes setmanes perquè deia, aquesta setmana vinent, el ple que hi haurà el dilluns, que amb la votació de dimarts, que es pot reeditar si es vol al cap de 48 hores, aquí ens hagués agradat que nosaltres haguéssim pogut investir un president o presidenta. Sembla ser que no serà possible. Per tant, amb el que treballarem, tant com puguem, fins a fer aquestes ulleres, diguéssim, de no dormir, és que abans de les eleccions estatals hi hagi, òbviament, un acord, però no perquè les eleccions estatals siguin una data especial com a tal, sinó perquè hi ha d'alguna manera la necessitat de que es comencin a veure efectes polítics, legals, immediats que es derivin de les eleccions del 27S, perquè podem córrer el risc de que se'ns desil·lusioni bona part de la gent, perquè podem córrer el risc d'alimentar el processisme i de generar aquesta imatge de que això va de que dos partits s'hagin d'entendre entre ells. Nosaltres ens frissem per obrir les propostes que puguem acordar en les taules de treball i fer-les extensibles a la població. Nosaltres ens frissem per compartir el nostre model de procés constituent amb totes aquelles persones que creiem que hi hauran de participar. Ens frissem per desenvolupar projectes que estan sobre la taula, que són molt interessants i que impliquen tot l'àmbit del tercer sector, que tindran a veure amb generar estructures de contrapoder en l'àmbit justament de recuperar els mínims de dignitat que mereix la classe treballadora d'aquest país. I això tenim moltes ganes de fer-ho i creiem que s'hauria d'estar fent ja, i que vestir un nou país no és poca cosa, i en aquest
món ja viu molt poca gent de les que van viure la República, molt poqueta en queda viva. I per tant, la gent no sap ja què és construir un nou país. La Constitució espanyola del 78 no va ser gestada justament amb el que en podríem anomenar un procés constituent, més aviat al contrari. Va donar lloc a un nou país, no totalment, perquè les coses mai no són perfectes, sí. Però li diu algú que va veure en menys de 2 anys enterrar Franco i arribar el president de la Generalitat de l'exili. Sí, perquè molta gent també va entregar el millor que tenia, que era la seva joventut, la seva vida i la seva llibertat per combatre el feixisme. Vull dir que amb totes les insuficiències de la transició va donar uns resultats. És obvi. Que segurament no permetrien, si no hagués existit, que ara estiguéssim vostè i jo aquí parlant, segurament. Clar. I nosaltres volem anar molt més enllà del que es va aconseguir justament amb el règim del 78, en què es van gestar unes aliances i unes complicitats que creiem que seria bo combatre. Sobre construir el país, hi ha una frase, unes declaracions d'Antonio Baños de la nit electoral o de l'endemà que han fet fortuna, que és la hem perdut el plebiscit. Si hem perdut el plebiscit, ara no estem accelerant? No. Si Catalunya va perdre el plebiscit, aleshores ara què hauria de fer? Hauria de fer aquesta declaració de dilluns? Sí, perquè nosaltres el que dèiem és diverses coses. Era difícil llegir els resultats del 27 de setembre quan no totes les formacions havien otorgat el caràcter plebiscitari a les eleccions, en parlàvem abans, quan hi va haver aquestes dificultats per fer factible el vot a l'exterior, cosa que hauria d'alarmar bastant a tots aquests demòcrates que hi van anar a Madrid, que estan tan preocupats per garantir els drets dels grups parlamentaris. Veig que no estan gaire preocupats per garantir els drets de les persones que viuen a l'exterior, que no van poder exercir el seu dret a vot. Malgrat totes aquestes consideracions i l'altíssima participació que celebrem, el percentatge objectiu que podíem comptar, perquè hi havia una altra bossa de vots que no se'ns permetia comptar en una o en altra banda, no superava el 50%, que per nosaltres hagués estat l'ideal. D'aquí que estiguem tan preocupades en analitzar quins són els factors que fan que aquest percentatge no fos més alt, que és el que ens regeix en tot moment, insisteixo, no són fòbies de partit, sinó una lectura profunda d'aquests resultats. I aquella nit nosaltres, amb un acte d'honestedat, que creiem que també han de fer les persones que es dediquen a la política, és dir, no hem aconseguit més del 50% dels vots, per tant nosaltres no ens veiem legitimats per exigir allò que vam dir públicament que faríem. Nosaltres diem, si traiem més del 50% dels vots i per tant tenim la majoria de diputats, treballarem per fer possible una declaració unilateral. Això ho vam dir per campanya, vam veure que no... I això no ho és ni de lluny? No, el que fa aquesta declaració d'entrada és apel·lar a l'inici de la construcció... Exacte, el procés constituent, però sobretot... Però diu, ara, a partir d'ara ja instem el Parlament, el Govern, a desobeir el Tribunal Constitucional. Tot i que no ho diu així, però sí que l'esperit seria aquest. Però perquè és que el tema del Tribunal Constitucional és per analitzar, diguéssim, en profunditat. Els constitucionalistes, que les facultats de dret normalment no tenen massa feina d'actualització, perquè els apunts aquells són grocs, perquè de modificacions de la Constitució espanyola no n'hi ha. En canvi, ara, en els darrers temps, amb l'operativa del Tribunal Constitucional, jo crec que podrien escriure tractats. És un tribunal que és el braç executor de les polítiques més ràncies d'un partit polític de l'Estat. I ens preocupa que sigui un tribunal no només que es dedica a dirimir sobre conflictes nacionals, dels quals ells, evidentment, en són una part molt clara, són jutge i part, sinó que suspèn codis de consum que aporten mesures molt socialdemòcrates de combat de la pobresa energètica. És a dir, ha arribat a aquest extrem, amb la seva deriva embogida d'intentar suspendre tot el que emani de la cambra catalana, que no sé si entra en el fons de la qüestió, perquè garantir que aquest hivern, ara ja, ningú passi fred a casa seva, això no serà possible per la suspensió del Tribunal Constitucional. El que diem és, identifiquem aquest òrgan com un problema polític majúscul, no només perquè té a veure amb els drets nacionals, sinó també amb els drets fonamentals socials i democràtics. Per tant, fem una identificació de la problemàtica i diem que, evidentment, no acatarem les seves decisions, perquè és que sí. No acatarem qui? Vostès ja ho entenc, són diputats, els ha escollit la gent, tenen un programa. I els funcionaris del Parlament? Intentarem que generin els mecanismes necessaris per tal de que no s'identifiqui
l'embat amb el Tribunal Constitucional amb un funcionari o amb el cos de funcionaris. És a dir, jo crec que la responsabilitat dels grups polítics és fer possible que la legalitat emanada de la cambra doni justament cobertura a les persones treballadores de l'àmbit públic que no tenen per què assumir a nivell particular cap cost, com a mínim que no sigui assumit d'entrada pels representants polítics. I en això estem treballant. I això justament és un exercici que evidentment no té precedents, que hi hem d'abocar tots els esforços i que tot, el que té a veure amb el procés constituent, amb la ruptura amb l'Estat, que té a veure amb buscar aquesta arquitectura jurídico-legal per donar sortida a la desobediència. I tot el que té a veure amb el pla de xoc requereix de moltes energies, de moltes hores i requereix de la millor gent. I deia abans, ens frissem per poder explicar tot el que estem treballant. Nosaltres acabem ara l'entrevista quan la senyora Gabriela ha arribat a l'Ara, l'he saludat, ens hem saludat personalment, no ens coneixíem, m'ha dit que això li passa sovint, des que és diputada, que coneix persones o coneix llocs on no hi havia estat abans, tot i que, com hem explicat al començament, vostè ha estat durant 4 anys coordinadora de la CUP i, per tant, els passadissos del Parlament, per exemple, sí que els coneix. I em deia que la gran diferència que troba és les càmeres, que ara hi ha moltes càmeres sobre vostè. Com ho porta? Sobre mi no, és dir, sobre tots els companys, els diputats i diputades. Però també sobre vostè. Sí, també hem de tenir present que estem encara, no n'hem parlat avui, no he esmentat la paraula feminisme, que per nosaltres també és un eix d'actuació fonamental, i això em porta a aprofitar aquest final de conversa per dir-ho. Impera un sistema patriarcal a la nostra societat, en som conscients, i per tant, quan és sobretot una dona la que adquireix certa exposició pública, t'has d'acostumar també a que determinats comentaris amb biaix misògen planin sobre la teva figura. Ho diu pel seu pentinat? Per exemple, és a dir, jo no veig que es comenti amb tanta insistència el pentinat de cap dels meus companys del grup parlamentari. Fessi una cosa, si té una estona que es vulgui distendir o distreure, vagi a buscar a la col·lecció de diaris o entre internet el que es deia del pentinat d'Artur Mas, l'any 2000 o l'any 2000, no recordo, la primera vegada es va presentar a les eleccions al Parlament. Escolti'm... També, eh? També. Sí? En els mateixos termes? Sí, el tema era que anava massa pentinat. No hi havia Twitter i suposo que no podien fer uns muntatges de meme en què a mi em posen un personatge de Star Trek i a mi al costat. No, no hi havia Twitter. Li molesta que li posin un personatge de Star Trek? Salut, faig broma. Tu em feies una pregunta, entenc, una mica més profunda que la superficialitat amb què jo estic responent en relació al pentinat. No. És a dir, sí que d'alguna manera per unes persones que venim de militar a l'Ateneu del nostre poble, a la plataforma antifeixista, sí, d'on sigui, que per tant és una militància que té molt d'invisibilització. Justament ara el món no, el país com a mínim, està descobrint això del que és la CUP, no? I clar, per als que fa anys que hi som és com de dir, ostres, però si fa temps que hi érem, no? En tot cas, no estem acostumats a tenir cobertura mediàtica en cap de les coses que fem, i com que ara fem política d'igual manera que la fèiem o la fem quan estem programant el cicle de xerrades per l'Ateneu o quan estem intentant recuperar la colla de diables o quan estem fent el Correllengua cada any per dignificar la llengua catalana, nosaltres fem política igual, en terrenys diferents, però per nosaltres té exactament el mateix valor, o a vegades molt més, justament, si tens en compte que es fa política sense aquesta cobertura mediàtica. El que sí que pot sorprendre és això, no? Cada cop siguis algú que té interès mediàtic, ja entenc que és el joc, tampoc no vull... La política és imatge, o l'imatge també és missatge. Pensi en la samarreta, el rendiment que li ha tret a les samarretes David Fernández, per exemple. Sí, una part del país descobreix que hi ha molta gent que vestim de forma habitual amb samarretes que tenen missatge polític, entre altres coses perquè els recursos que hem d'aconseguir per fer possibles els nostres ateneus, els nostres bastoners i els diables sovint venen de vendre aquestes samarretes. Senyora Gabriela, moltes gràcies per haver vingut. A vosaltres. A vostès també per haver-nos seguit, com sempre els comentaris al peu de la finestra on ens han vist, i fins una nova entrevista.